Moltes gràcies a tothom per assistir, tot i les circumstàncies, a la conferència La Barcelona que mai va ser, els projectes de l'Ajuntament República, 1931-1936. I gràcies al Museu d'Història de Barcelona per convidar. Com el títol indica, el marc de la conferència és l'Ajuntament de Barcelona durant el període de pau de la Segona República. La institució era el nivell de l'administració més proper a la ciutadania i va assumir en aquells temps una intervenció molt superior a la que li pertocaria per les seves competències, amb un paper clau en educació, sanitat, així com urbanisme, transport o polítiques socials. Per incidència en la vida diària, com en personal o pressupost, l'Ajuntament era la segona administració més important de l'Estat espanyol, tot i que començava a vestir-se la Generalitat, representativa de l'autogovern català. Al període entre el 1931 i el 1936, trobem l'arribada de nous dirigents, disposats a transformar la ciutat, la qual recollia una realitat molt complexa. A Barcelona, havia presents els principals conflictes sorgits a partir de la configuració dels estats moderns. La qüestió territorial, sent Barcelona un dels centres del renaixement del catalanisme cultural i polític, els conflictes entre els partidaris del poder eclesiàstic i del poder civil, i finalment, el conflicte social sorgit de la revolució industrial, entre propietaris i les demandes de la classe treballadora. En aquesta conferència, veurem uns plans que haguessin transformat Barcelona tal com la coneixem ara. Uns canvis radicals, que semblaven irreversibles, però que es van veure truncats per la Guerra Civil. Abans de tot, cal dir que Barcelona era una ciutat en ple creixement. En el primer terç del segle XX, la ciutat havia canviat econòmicament i socialment, amb un gran creixement urbanístic. La ciutat havia doblat la població en 30 anys, fins a arribar al 1 milió d'habitants. Un creixement a causa de l'arribada de persones procedents de zones rurals catalanes i de la resta de l'Estat. Barcelona també guanyava pes dins de Catalunya i amb 1 milió d'habitants passava a representar el 36% de la població, una diferència abismal respecte a la resta de localitats, si tenim en compte que Sabadell, la segona més poblada, tenia només 46.000 habitants. La transformació també va ser en l'àmbit econòmic, amb una Catalunya cada cop més industrial. A més, la indústria tradicional, com el tèxtil o la confecció, va ser superada en nombre de treballadors per la nova indústria, com la metal·lúrgia o la química, que en 30 anys havia passat de 15.000 treballadors a prop de 100.000. L'augment i l'arribada d'obrers també va comportar un creixement de l'extensió de la ciutat i una densificació del centre històric. En barris com la Barceloneta, Santa Mònica i Sant Pere Santa Caterina es va arribar a una densitat superior als 100.000 habitants per quilòmetre quadrat. Per tant, havia un ajuntament que havia d'actuar en diferents matèries com urbanisme, transport o el problema dels desocupats. Els dirigents de la ciutat del nou règim republicà tenien una clara voluntat revolucionària. Tot i això, es van trobar molts obstacles. Un primer és que, tot i ser un període molt estudiat, entre la proclamació de la República i el començament de la Guerra Civil són només 5 anys. I, a més, dins de la majoria de l'Ajuntament, hi havia una gran inestabilitat. Poc temps després de les eleccions municipals de 1931, la majoria absoluta catalanista i republicana d'Esquerra i la Unió Socialista de Catalunya ja havia quedat limitada i en clara minoria. Els factors d'això són diversos. Un primer és la necessitat de situar els principals dirigents en altres institucions, com el Congrés o el Parlament de Catalunya, fet que els impedia d'assistir amb regularitat a les sessions i així portar així a terme les seves tasques consistorials. Un exemple seria Lluís Companys, Joan Casanovas o Amadeu Aragai. També va haver-hi un escàndol que va comportar l'expulsió de 5 regidors de la majoria el 1932. I també, en el primer mandat, es van morir 3 regidors. Primer, Salvador Vallverdú, el desembre de 1931, i posteriorment Ernest Ventós i Rafael Campalans, el 1933, fet que deixava el govern municipal en una clara minoria. L'actuació de l'Ajuntament també es pot dividir en diverses etapes. Una primera, entre la proclamació de la República i la crisi dels pressupostos de març de 1932, quan es va evidenciar que la majoria catalanista i republicana estava en minoria i depenia dels radicals, els quals havien virat cada cop més cap a posicions més conservadores. El segon va d'ençà d'aquesta crisi fins a l'aprovació de l'Estatut, el 9 de setembre de 1932, amb certa unitat dels partits davant l'oposició d'una part del Congrés a l'autogovern català. I, finalment, un període d'oposició absoluta per part de la Lliga Regionalista i els Radicals, que portaria a la creació d'un ajuntament automàtic entre el maig-juny de 1933 i les eleccions municipals del 14 de gener de 1934. Després de les eleccions, amb el batlle Carles Pisunyer, tampoc va ser gaire més estable, malgrat haver-hi una clara majoria. Aquest mandat va durar en una primera etapa 8 mesos, interromput pels fets d'octubre de 1934. Els governs gestors
amb les institucions elegides democràticament suspeses, també van passar per diversos períodes, amb un primer militar i després encapçalats per radicals, la FEDA i finalment la Lliga. Després de la victòria del Front d'Esquerres el 1936 i la restitució de l'Ajuntament Popular, l'etapa de Pau encara seria més curta. Amb els problemes delimitats, era el moment d'aplicar grans canvis, però a causa de l'intent de cop d'estat que portaria la Guerra Civil, la transformació de la ciutat va quedar truncada. La pèrdua de la majoria després de la proclamació de la República van acompanyada d'un canvi en el sistema de partits i també dins dels mateixos partits. El sistema electoral, aprovat durant la República, obligava que un partit obtingués el 40% dels vots perquè les eleccions fossin vàlides. I en el cas de les municipals, la primera llista aconseguia automàticament el 65% dels regidors. Això va ajudar a la polarització i a concentrar els partits en grans candidatures i les petites formacions estaven excloses si no anaven aliats amb un gran partit. Dins dels partits també va haver-hi grans canvis. En un inici, abans de les eleccions municipals de 1931, la situació no semblava que hagués de canviar immediatament, i molt menys que només dos dies després Esquerra estigués administrant la ciutat, sinó que els regidors que formaven part eren persones amb voluntat de trencar amb la monarquia, revolucionaris, que no sabien si això seria per mètodes pacífics i quines conseqüències tindria. L'administració no era en cap cas el principal aspecte en tenir en compte, ja que a més s'esperava que Esquerra Republicana de Catalunya i la Unió Socialista de Catalunya obtingués com a molt 10 regidors. Jaume Aiguader, mà dreta de Macià a l'interior, era un home d'acció i dins de la candidatura havia diferents sectors que tenien un objectiu en comú, que era enderrocar la monarquia, però amb accions diferents i sense una jerarquia clara. Això va portar fins i tot a la cessió del Partit Nacionalista República d'Esquerra. En canvi, la candidatura de Carles Pisunyer el 1934, més enllà de les quotes de partit, sí que semblava destinada a administrar la ciutat. És clara la diferència de temperament entre Pisunyer i Jaume Aiguader. Carles Pisunyer tenia tota la gestió al cap i no feia maniobres ni declaracions innecessàries. El govern municipal, a més, es va reforçar amb un canvi de la llei municipal, amb llistes tancades i una comissió de govern, que evitava que tot hagués de passar pel ple municipal. El Partit República Radical, els larroixistes, també van canviar. Situat entre el bloc d'esquerres i la dreta, van anar evolucionant cada cop més cap a posicions més de dreta i, finalment, a les eleccions generals de 1936, gairebé desapareixen. D'un perfil revolucionari anticlerical, encapçalats per Casimir Giral, van anar virant, juntament amb la política estatal de Larruix, fins a ser liderats a Catalunya per Joan Pic i Pol, amb un perfil de centre-dreta i lligat al sector empresarial. Cap dels regidors presents el 1931 estaria a les llistes de les municipals de 1934 i van haver-hi diverses decisions i enfrontaments. Per la seva part, la Lliga Regionalista, Lliga Catalana a partir del 1933, va capitalitzar el vot d'oposició esquerra, remarcant el posicionament d'ordre, d'experiència en la política i en l'administració municipal i defensant un ordre també en la qüestió agrària i en la relació amb l'Església. El partit va anar capitalitzant aquest vot fins a ser la principal alternativa a Catalunya. El fet que el Parlament de Catalunya hi hagués una sòlida majoria i centrada en aconseguir els traspassos de l'Estatut en les millors condicions possibles va fer que qualsevol crítica a la Generalitat semblés que podia perjudicar la posició catalana a Madrid. Per tant, va fer que l'Ajuntament de Barcelona fos l'arena política del debat català, on havia capacitat de contraposar polítiques en qüestions que permetien treure rèdit a l'oposició i desgastar el govern municipal i Esquerra. Posteriorment, al gener de 1934, quan la Lliga Catalana va abandonar el Parlament, va reforçar de nou el paper de l'Ajuntament. En els governs gestors, amb el Parlament suspès, el consistori va continuar sent l'arena política. Aquesta vegada l'enfrontament era entre els radicals, la Lliga Catalana i la CEDA. En l'aspecte de l'obra de govern, més enllà de les majories, trobem que els objectius dels revolucionaris es van veure clarament limitats pel sistema. L'escenari, després de la victòria electoral i el derrocament de la monarquia, era sens dubte un escenari revolucionari. Però això va canviar ràpidament pel fet que la transició fos pacífica i relativament tranquil·la, on l'Església Catalana, la Lliga Regionalista, els militars o els tribunals acceptessin de forma immediata el nou règim va permetre consolidar l'Ajuntament. La República, però a la vegada, va portar a respectar les lleis establertes fins a quin moment i el sistema que imparava. El fet que s'acceptessin com a vàlides els contractes, lleis i normes anteriors, més enllà de casos que es demostrava que fossin delicte, portava a haver d'acceptar la propietat i monopoli de les grans empreses, els contractes ja existents fets pels governs anteriors i les sentències judicials basades en aquestes lleis. Amb un exèrcit i uns poders en contra, a la vegada, la situació de pau i que es prolongués la República suposava un èxit
ja que consolidava el nou règim i feia que cada cop fos més difícil tornar a l'antic. La voluntat d'evitar un conflicte portaria a mesurar els canvis, però també a limitar l'obra republicana i estar lligat a les velles lleis. La transició realment mai es va arribar a completar i molts canvis encara s'estaven promovent al final de l'etapa republicana de Pau. En la depuració de personal, només eren destituïts 7 funcionaris, 2 per delictes i 5 per motius polítics. I va ser perquè eren els més destacats col·laboradors de la dictadura, principalment com als càrrecs dels sindicats lliures. Les expulsions dels pocs funcionaris va ser, tot i això, un acte revolucionari, sense expedient i amb la possibilitat que fossin reanesos. De fet, tots van ser reingressats durant el mateix període republicà. La situació contrasta, per exemple, amb els prop de 1.000 funcionaris acomiadats per les institucions franquistes. Els nous dirigents, per tant, semblaven més preocupats a una contrarrevolució que els antics dirigents d'una repressió. Més que l'arribada d'un nou règim republicà, trobem una lluita de força entre unes velles estructures que mantenen el poder i un nou règim que intentava canviar-les, que no ho aconseguia sense un gran esforç. Un dels principals canvis que es van aplicar respecte al període de la dictadura va ser el cobrament d'impostos. Cal tenir en compte que el nou règim republicà es va trobar un deute de 900 milions de pessetes. I a més, s'afegia una crisi econòmica que feia disminuir la recaptació. Però el nou govern municipal va fer una política centrada en acabar la impunitat i avantatges de certs grups, com els propietaris, els més rics o l'Església. L'alcalde Jaume Aiguader va explicar que en arribar es van trobar 10.000 expedients pendents de cobrar, esperant que passés el temps. En reglamentari, en molts casos, suposaven grans xifres, entre 50.000 i 200.000 pessetes. Com a referència, el sou d'un professor era d'unes 5.500 pessetes anuals. L'impost de plusvàlua s'havia implantat el juny de 1921 i les xifres són que de 1921 a 1930 es van recaptar 18 milions en total, uns 2 per any. El 1931, amb 8 mesos d'Ajuntament Republicà, ja recaptava més de 3 milions i la suma de 1932 i 1933 ja pujava a 18 milions. Per tant, es recaptava més en 2 anys i mig de període republicà que en els 10 anys anteriors. Els convents, fins llavors, no pagaven impostos municipals directes i una de les banderes del nou Ajuntament era que tothom pagués, inclosa l'Església. D'ençà del 1919, un determinat nombre de convents no pagava l'import d'inquilinitat, que en canvi era exigit a la resta de ciutadans. Es va considerar que els convents i cases religioses devien més de 300.000 pessetes en conceptes d'import de lloguers i l'Ajuntament Republicà finalment va aconseguir recaptar una bona part del deute, en alguns casos a costa d'embargaments ja que es negaven a pagar. L'Ajuntament Republicà també es va voler donar un contingut social a l'impost al lloguer. Els que pagaven menys de 125 pessetes al mes no l'havien de pagar i reduïa els que no accedien a 200 pessetes. En canvi, el lloguer més alt s'incrementava i fins a arribar al 5% l'augment en els lloguers de més de 12.000 pessetes anuals. Els canvis feia que els lloguers més cars paguessin més percentatge, convertint en un impost cada cop més progressiu, mesura que tenia l'oposició dels grans propietaris. Un altre afer que va haver de fer front a l'Ajuntament va ser la qüestió dels taxes. En el moment de la proclamació de la República, havia un excedent de vehicles. Una gran part no havia passat mai cap revisió i no havia un criteri clar en preu i servei. La qüestió dels taxis es va allargar a prop de mig any, on la companyia que havia regnat fins llavors, l'empresa David S.A., per mantenir la seva posició, va ser capaç de desautoritzar i enfrontar-se directament a l'Ajuntament, amb una part dels tribunals a favor, tal com succeïa en altres casos, com el frontó o l'oposició a certs impostos. L'empresa defensava la marca i la diferenciació per oferir un servei de qualitat, comparant-ho, per exemple, amb les ampolles de carn, on és millor tenir l'etiqueta per saber si és bon. En canvi, l'Ajuntament imposava un mateix color, sense distintiu, i creava una entitat única, que suprimia les entitats i associacions, i que havia d'encarrilar el servei públic cap a la municipalització. També es va crear una xarxa telefònica per al servei per evitar que hi hagués competència clandestina de preus. La xarxa, inaugurada el 1933, feia que fos la primera ciutat del món que posseïa una xarxa de telèfon completa pel servei de taxis. El problema de fons era que un servei de llicències tancat, els taxis cada cop eren més vells i multiplicava el perill. La indústria es trobava en un cul de sac que ningú tenia diners per amortitzar el material ja inservible. Trobem el 19 d'abril de 1936 un informe sobre el servei de taxis amb dos enfocaments possibles de cara al futur.
la limitació de llicències o retirada de vehicles mitjançant una indemnització als propietaris. El debat és actual encara dia d'avui, però en aquell temps la Guerra Civil va treure de cop el debat. També cal remarcar un intent de municipalitzar serveis essencials. El juliol de 1931, l'Ajuntament aprovava acabar el contracte d'electricitat de l'enllumenat públic, de gas també per l'enllumenat i de conservació. Tot i això, els contractes es van anar prorrogant mentre es feia un estudi definitiu. Però, davant la falta d'alternatives, obligava l'Ajuntament a pactar amb la mateixa companyia un nou contracte. En aquest escenari, es va voler municipalitzar el servei d'enllumenat, concretament la producció elèctrica per l'enllumenat públic i el de les dependències municipals. La Comissió de Foment fins i tot va aprovar un dictamen per tenir en consideració un avantprojecte de central elèctrica municipal i que redactés un projecte definitiu. La central elèctrica es podien fer en terrenys propis de l'Ajuntament i tenia un cost entre 5 i 10 milions de pessetes. També hi havia personal suficient i hi havia un contracte excessivament prorrogat. Fent càlculs, es feia un estalvi de 45 milions de pessetes en 20 anys. El servei municipalitzat ja es feia a ciutats alemanyes o a Bordeus i Lió i havia permès substituir totalment el gas per l'electricitat. En l'arribada del nou govern de Carles Pisunyer, el 1934, es tornava a prorrogar el contracte i es fonamentava la manca de temps per part de la Comissió de Govern. Al final, mantenir l'estatu quo va ser un èxit davant les amenaces d'un contracte encara pitjor per part de les companyies, les quals mantenien el monopoli. És important destacar que l'obra republicana del període de pau són poc més de 5 anys, comptant els governs gestors i encara se centra part de la història recent en debats oberts en aquest període i en el que va poder representar. La principal conclusió que trobem és que en la majoria d'aspectes els plans dels republicans són més importants pel que podria haver estat i pel que va suposar. Es van posar les bases d'un nou model, però que va acabar inconclús en un ajuntament marcat per la inestabilitat i on no va haver-hi cap període que durés més d'un any sense que abans s'hagués produït una crisi o un canvi en la configuració de la majoria. En referència a l'obra de l'Ajuntament Republicà, hagués transformat radicalment Barcelona. Destaca principalment els projectes, molts dels quals ja aprovats en dotació econòmica, que es van veure interromputs per la Guerra Civil. En la majoria d'aspectes, segueix una evolució on el període de Jaume Aiguader s'atura la tendència negativa de la dictadura i es mostra la voluntat de canvi. En els pocs mesos del mandat de Carles Pisunyer es posa a estudi la problemàtica i la possible solució i, finalment, el 1936, l'Ajuntament arriba a acords que haguessin transformat totalment la fisonomia actual de Barcelona. En matèria d'ensenyament, trobem una transformació mai vista. És cert que el patronat escolar ja existia, però la diferència va ser que no es tractava de l'actuació d'uns quants elements, sinó que es va convertir en un eix central de la política municipal. La primera funció a què es dedica qualsevol terreny o edifici que obté l'Ajuntament és dedicar-lo a l'obra escolar. També es reforça la idea d'una escola mixta, laica, gratuïta i en llengua catalana. I es posa l'accent en la salut, amb colònies, banys de sol i cantines escolars. L'Ajuntament basa l'obra en donacions, davant la manca de recursos, ja que assumeix una funció que va més enllà del que hauria d'assumir, ja que no té competències i, per tant, tampoc té pressupost per part de l'Estat. En xifres, dues setmanes abans del 14 d'abril de 1931, s'inauguraven 10 grups escolars, que feia passar els infants en escoles públiques de poc més de 9.000 infants a més de 17.000. En 3 anys, ja eren 26.000, amb un pressupost de cultura triplicat. Tanmateix, havia desenes de milers d'infants sense escoles. En el primer govern de Carles Pisunyer, es reestructura davant la situació que uns pocs alumnes gaudissin de bones condicions i altres no tinguessin escola. I es va ampliar el ràtio per encabir més alumnes per aquests. El 1936 ja anaven 32.700 alumnes a escoles públiques. Al final del període, uns 60.000 anaven encara a escoles privades, malgrat la prohibició d'ensenyar els religiosos. El cert és que dels 45 col·legis de segona ensenyança que hi havia a Catalunya, cap la va deixar. Els grups religiosos simplement van canviar de nom, d'indumentària, i van passar a ser propietat de pares de família o es van convertir en empreses privades. Finalment, després de la restitució del govern de Carles Pisunyer, trobem un acord que hauria canviat radicalment l'educació a Barcelona, amb el decret del 5 de maig de 1936, on l'Estat es comprometia a pagar més de 5 milions en subvencions pels grups ja construïts i es comprometia a finançar el 50% de totes les obres escolars futures, fet que portava el govern municipal a projectar fins a 45 noves escoles per a desenes de milers d'alumnes. La nova ajuda
hauria canviat la ciutat de Barcelona i hagués acabat amb el problema de les places escolar en aquell moment, però també del futur, amb una de les ciutats més avançades culturalment de l'època. En la situació de la llengua i la cultura catalana, no només en 5 anys, sinó ja abans, s'assoleix l'oficialitat del català i el requisit de conèixer la llengua per treballar a l'Ajuntament. A més, de donar caràcter oficial a les diades de major reivindicació catalanista, com el Corpus de Sang o l'11 de setembre. Es tracta d'un canvi radical respecte als governs monàrquics i la dictadura de Primo de Rivera. L'abril de 1931, el govern aprovava el decret que permetia l'ensenyament en català, en llengua catalana. I encara abans, el 16 d'abril de 1931, es passava una circular d'alcaldia perquè redactessin en català tots els documents de l'Ajuntament, inclús el llibre d'actes. El juliol es passava una circular perquè totes les retolacions de dependència i serveis municipals es fessin de seguida en català. A més, s'obrien cursos per ensenyar català als funcionaris municipals. I l'evolució anava cap a la plena normalització del català i que arribava a que si fos obligatori saber la llengua. L'agost de 1934, la Comissió Municipal aprovava un dictamen que convertia el català com un requisit pel nou personal i fixava un termini de 6 mesos perquè els treballadors que ja formaven part demostressin el seu coneixement. I per aquest motiu es van organitzar cursos gratuïts. Però els fets d'octubre de 1934 van trucar també aquests plans. Un altre canvi dels republicans va ser reestructurar àrees com l'assistència municipal, on es va dignificar una política similar a la caritat fins llavors, amb la creació de l'Institut d'Assistència Obrera. Destaca la posada en marxa de la Borsa Municipal de Treball, però també una organització, un ordre en l'ajuda a l'obrer en atur forçós que culminaria després de la reposició de l'Ajuntament Popular. El 14 de maig de 1936 s'aprovava el reglament de l'Oficina d'Ajut Obrer per a auxiliar de la Borsa de Treball, que havia de ser obert el 20 de juliol, on es podrien presentar sol·licituds de subsidi i que immediatament, a partir del 1 d'agost, es començarien a pagar unes quantitats mensuals. O sigui, un subsidi d'atur, un fet innovador. La Guerra Civil, de nou, posaria fi a la normalitat del funcionament de l'Ajuntament. Un altre canvi radical hagués estat amb el ferrocarril. Fins llavors, s'havien expandit sense planificació, fet que havia portat al desenvolupament de vies de manera caòtica, segons la necessitat de les companyies ferroviàries. A la ciutat hi havia passos a nivell, principalment en els carrers menys transitats pels cotxes, fet que provocava un caos en la circulació i escanyava el trànsit urbà. El carrer d'Aragó estava partit pel ferrocarril i l'estació del Nord i els tallers al costat de la plaça de les Glòries eren una barrera urbanística. El creixement de la ciutat, a més, havia fet que moltes línies no fossin ja funcionals. L'alcalde Jaume Aiguader va fer d'això gairebé una qüestió personal i el 1933 s'aprovava la Comissió d'Enllaços Ferroviaris de Barcelona, que va quedar aturada amb l'entrada de la dreta al govern espanyol. Després de les eleccions generals de 1936, Carles Pissunyer va rebaixar les pretensions, però el 19 de juny de 1936 es publicava a la Gaceta de Madrid el Pla General d'Obres, que, com en el cas dels escolars, s'iniciava immediatament, amb 7,5 milions de pessetes en el segon semestre de 1936 i que s'hauria prolongat fins al 1942. La Guerra Civil va aturar aquestes obres, que no es farien realitat fins ben entrat al decenni de 1950. Entre les obres projectades, algunes ja no es podrien fer mai, i la majoria es van dur a terme entre el període de 1955 a 1973, amb més de 20 o 40 anys de retard per fer unes obres ja projectades als anys 30. Per tant, entra el dubte raonable de què es podria haver fet sense dècades d'endarreriment. I no es tracta de simples projectes, sinó que ja eren obres en pressupost. Les electrificacions de les línies es van completar a la dècada dels 50-60. Mentre que la nova estació de Sants no entraria en funcionament fins al 1981. Altres no es farien mai. Per exemple, hi ha els canvis urbanístics de l'estació del Nord, que hagués passat a ser subterrània i que hauria modificat 127 illes de l'Eixample. En conjunt, amb l'electrificació, s'hauria eliminat els passos a nivell de tota la xarxa i tot el ferrocarril seria soterrat, fet que evitaria obstacles per l'urbanització. L'espai delimitat a Nàpols, Almogàvers, Meridiana i la carretera de Ribes, en el qual se situava l'estació del Nord, i tota la seva instal·lació annexa va continuar dificultant l'expansió urbana de la zona, així com l'urbanització de la plaça de les Glòries. Encara avui en dia, el sector de les Glòries continua sense definició urbanística coherent. La línia de rodalia entre Barcelona i Castelldefels per la platja i Barcelona-Montgat per l'interior tampoc es va dur a terme, tot i les necessitats justificades després de les onades migratòries de la vida de Barcelona. El projecte més similar seria la L9 del Metro. Finalment, tampoc es va realitzar el tram subterrani de la línia del port, circulant en superfície fins al 1989. Encara continuen vigents a l'espera d'una solució
com les Glòries, el cobriment de les vies d'entrada de l'estació de Sants o el complex ferroviari de la Sagrera i el nou túnel que doni els dos nusos ferroviaris. És indubtable que la Barcelona actual seria radicalment diferent si les millores proposades i pressupostades s'haguessin fet en aquell moment. L'actual urbanisme consolidat fa impossible que moltes d'aquestes obres garanteixin. De forma similar, ho trobem en la política urbanística, especialment en la necessitat de resoldre el sanejament de l'habitacle obrer, un dels principals problemes de Barcelona i sobretot del districte 5è. El doctor Tomàs Tosó, metge i conseller d'Higiene i Sanitat de l'Ajuntament de Barcelona durant la Guerra Civil, explicava el 1935 quina era la situació del districte 5è i part del 4. El doctor afirmava que les malalties infeccioses eren tan nombroses que en alguns carrers del districte 5è el nombre de morts entre el 1919 i el 1933 era superior al de qualsevol altra ciutat d'Europa. Com veiem en el gràfic, mentre el Passeig de Gràcia els morts per malalties infeccioses no arriben a mitja dotzena a cada bloc entre 1919 i el 1933, en alguns blocs del districte 5è es compten per desenes. En una casa del carrer Migdia s'havien produït 146 morts en 14 anys. I en un dels carrers, i en una del carrer del Cid, la xifra era de 92 defuncions. El barri tenia una densitat superior als 100.000 habitants per quilòmetre quadrat, quan ara el Raval és de 43.000. En algunes zones, fins i tot, la mortalitat arribava al 20% anual. Per tant, era necessari un sanejament i que els habitants tinguessin sol, aire i el contacte amb la natura. Seria Carles Pisunyer, concretament en el seu segon mandat, quan aprovaria el 14 de maig de 1936 un pressupost extraordinari que tenia la intenció de sanejar les zones menys salubres de la ciutat. La intervenció havia de portar l'expropiació i enderroc de 12 edificis, la construcció de clavegram, ampliació de carrers i la creació de places i espais verds. El pla de sanejament del centre històric consistia en l'enderrocament dels nuclis d'habitats més mortífers, però novament va quedar interromput quan ja estava pressupostat. El pressupost extraordinari de 1936 no només era en política de sanejament, també era un pas definitiu per desenvolupar el pla de reforma de 1934. La Barcelona de 1930 era una ciutat que havia multiplicat per 9 la seva extensió en un segle, però sense cap planificació de conjunt, més enllà del Pla d'Eixample. Així que la ciutat estava formada per una varietat de teixits que s'havien establert en diferents èpoques, fet que donava al mapa barceloní una imatge complexa. L'única articulació de la ciutat eren les carreteres que, en travessar els nuclis urbans, es convertien en carrers principals. A partir d'aquests traçats es desenvolupa el creixement suburbà. El transport públic tampoc servia per articular la ciutat, ja que en desenvolupar-se pel sector privat seguia motius economicistes. La xarxa de tramvia sortia de Ciutat Vella i connectava amb la zona del centre de l'Eixample i algunes de les viles annexionades, però no connectava en cap cas la perifèria entre elles. El pla de reforma anava dirigit a transformar la ciutat, creant vies per fer una ciutat més funcional, amb la creació de la via C, o via transversal, que partia d'Arc del Triomf, passava per la plaça d'Antoni Maura i seguia amb línia corba fins a sortir al peu de la Boqueria, on el mercat havia de ser traslladat i continuava fins a la bretxa de Sant Pau. La via B era la prolongació del carrer Muntaner i anava a parar al carrer de Sant Pau i d'aquí a la Porta de la Pau a través del barri xinès. L'objectiu era descongestionar la via Laietana o via A en un inici i sobretot la Rambla, sobreexplotada pel trànsit encara ara i que podria haver sigut totalment peatonal. A més, en aquest cop es projectava sense dur a terme la destrucció com ho va fer la Via Laietana, respectant els conjunts monumentals i els edificis que tenien un interès històric o artístic. En el pla, també calia modificar la plaça de la Catedral, on es desplaçava la casa gremial dels Sabaters, que seria traslladat a la plaça Sant Felip Neri. A més, tenia en compte altres aspectes més moderns, com el problema de la circulació i l'equilibri entre un trànsit còmode i ràpid i la conservació del casc antic. També es van derrocar les casernes de Sant Carles, de Sant Pau, la caserna de les Drassanes, i es va projectar l'enderroc de la presó de la Reina Mària. Eren obres construïdes en un inici als afores de la ciutat, però que havien estat engolides pel creixement urbanístic. En definitiva, es creava un pla d'organització de la ciutat i no simplement adaptar-se a les estructures existents. La idea d'una ciutat al servei de la població. S'assuma el projecte de parcel·lar el terme municipal de la ciutat de Barcelona i les obres amb el mateix pressupost de crear cases barates, amb la primera mostra de la Casa Bloc, amb un cost molt reduït i un terreny parcel·lat.
Segurament, l'expansió de Barcelona, accelerada les dècades posteriors, s'hauria pogut fer amb un ordre i també hagués canviat radicalment la fisonomia dels districtes més nous de la capital. Entre les obres del pressupost extraordinari, havia l'objectiu de prolongar les Corts Catalanes fins a Llobregat, i d'allà la costa, que de ben segur hagués canviat també el mapa de l'àrea metropolitana. L'expansió de la ciutat i l'agregació d'una part de l'Hospitalet al 1933 semblava un primer pas cap a l'agregació total del municipi, un projecte que va ressonar amb força i que semblava inevitable a curt o mitjà termini. L'acord va ser donar una part de la ciutat a canvi de diversos serveis, com el de bombers, sanitat o la gossera. Cal remarcar que després d'una agregació anterior al 1920, l'Hospitalet ja havia perdut un 44% de la superfície en favor de Barcelona. La Federació de Municipis Catalans fins i tot feia la proposta en el primer Congrés Municipalista Català, organitzat el febrer de 1933, de formar una entitat de la Barcelona Gran, que s'encarregués de polítiques com habitatge, indústria o transport per articular un pla coherent de tota la regió metropolitana. Això seria la diferència entre adaptar-se a la realitat o haver creat un pla racional i organitzat de l'àrea metropolitana de Barcelona. Cal remarcar que en la realitat la primera entitat, la Corporació Metropolitana de Barcelona, no es formaria fins al 1974. Finalment, en matèria de transport públic, igual que en la política urbanística o del ferrocarril, s'havia creat una xarxa segons les exigències de les companyies. Després de la proclamació de la República, s'iniciava un canvi, on en comptes de proposar les companyies i l'Ajuntament acceptar, es presentava un pla de 8 línies d'autobús, amb un traçat marcat per l'Ajuntament que havia de servir per estructurar els mitjans de transport de Barcelona. El pla era unir un extraradi de Barcelona, era ben comunicat, i es va aprovar el 1933. La novetat era fer un pla a partir de les necessitats de la ciutat per estructurar les línies de comunicació per enllaçar les barriades de l'extraradi i descongestionar el centre de la ciutat fent que les noves línies s'alinyessin el màxim possible. També tenia l'al·licient de marcar l'expansió de Barcelona, amb el benefici que comportava les finances municipals l'augment de terrenys. El pla de 1933 va ser adjudicat durant el període dels ajuntaments autonòmics, fet que va ser posat en crisi en el si d'Esquerra. Després de ser anul·lat, i amb l'entrada de Carles Pisunyer, s'aprovava un nou pla i el mateix alcalde explicava que es creava un servei semi-municipalitzat, on l'Ajuntament tenia una participació dins l'empresa que tingués la concessió, amb la finalitat de marcar la política de transports. El pla també volia la desaparició dels tramvies de via estreta i, finalment, l'afer era tallat pel 6 d'octubre del 1934. En restablir-se l'Ajuntament, es recuperaven les mateixes bases. Però com cap reunia les condicions exigides, es va anar directament cap a la municipalització del servei i la creació del Comitè Municipal de Transports Urbans. El comitè havia d'estar integrat la meitat per representants de l'Ajuntament i l'altra per l'empresa de tramvies, autobusos i metros que explotaven els transports urbans, en proporció al capital invertit. Totes les línies passarien a dependre del comitè. Les companyies que entressin podien seguir explotant a càrrec seu i sota la seva direcció les respectives empreses, acceptant, tot i això, la intervenció municipal en la seva explotació i participació de l'Ajuntament en els beneficis. La creació no s'arribaria a aconseguir per l'inici de la Guerra Civil. El juliol, quedava en suspens i posteriorment en guerra civil, es constituïa la indústria del transport i les companyies de servei públic en forma més adient a la nova situació. També cal destacar, en matèria de transport, el Codi de Circulació del 1932, el més modern i exemple pel conjunt de l'Estat. El reglament era una modernització on es fixaven una sèrie de senyals, per exemple, per girar un carrer, per avançar o per indicar que era un punt on es podia estacionar, així com es creaven carrers de via única. Aquest continuaria gairebé sense canvis fins al 1966. Per exemple, per solucionar l'aparcament, es prohibia aparcar en les principals vies i s'estudiava la creació de zones d'estacionament, la superfície i el subsol, a més d'organitzar-se parades de vehicles a les sortides de teatre, cinema i tota mena d'espectacles. Concretament, es va idear una xarxa de parcs subterranis a la plaça de Sant Jaume, Portal de l'Àngel, les quals no es construirien fins a 30 anys més tard. En gran part, el que van fer Jaume Aiguader i Carles Pisunyer és això, posar ordre, crear un pla. És important destacar que l'obra republicana en pau són poc més de 5 anys, comptant els governs gestors que simplement van mantenir una política regressiva respecte als canvis fets en els ajuntaments republicans. I encara es centra gran part de la història recent en debats oberts en aquest període i el que va poder representar. El que queda són els projectes i els somnis d'un grup de simplement ciutadans no il·lustres
que es va posar al capdavant de la capital del país quan encara era una incògnita la conciliació o no de la república i van intentar transformar la ciutat malgrat les resistències del camp. La majoria de projectes no es van dur a la pràctica, però queda el que van voler fer. Canviar la societat, canviar Barcelona.